aquest punt número 1. En el ple de març s'ha aprovat la segona pròrroga del contracte del servei de consergeria, neteja i manteniment de les instal·lacions esportives. El servei de neteja tindrà un cos amb IVA de 17 euros l'hora i el de manteniment de 20 euros l'hora. Nosaltres també és veritat que estem satisfets amb com s'està prestant aquest servei. Més enllà d'això també hem de fer la reflexió de com volem continuar aquest servei a les instal·lacions esportives municipals i en tot cas allò que va aprovar el ple ara fa doncs cinc anys ens autoritzava això a un concurs de quatre anys amb dos possibles pròrrogues d'un any i el que fem avui és aprovar, eh, bueno, plantejar l'aprovació d'aquesta segona pròrroga que finalitzaria el 31 de desembre del 2018. Els partits de l'oposició no estan d'acord en que el servei el faci una empresa privada perquè no, no veiem el motiu que ens porta a, a, necessitar que una empresa faci la feina que, que poden fer el, en aquest cas la neteja d'equipaments esportius i tal, podem tenir un equip de, de, de personal a l'Ajuntament totalment capacitat, no veiem el motiu que porti una empresa privada a ser, la, a ser indispensable per aquest servei a canvi de que guanyar-ne un benefici industrial que surt de les, de les rendes dels molinencs. No? Uh, entenc que és perquè se'ls està passant pel cap que municipalitzar-la, llavors ens fem una pròrroga perquè d'aquí un any eh, fem un servei de gestió directa. No? Vull que bé, aquesta és la intenció, que ho parlarem a la comissió que s'ha creat i que tots estan contents, d'aquí un any tindrem la gestió directa d'aquesta uh, uh, gestió. El govern no es nega a debatre la possibilitat futura de la municipalització. La seguretat jurídica d'un servei, cores d'ara, doncs l'Ajuntament de, -de Rei, dic hores d'ara, no pot prestar de forma directa. I jo no, jo no tanco la porta a cap plantejament que es faci, entenc jo, a la comissió que hem creat perquè això es debati. Jo diria dues coses, una, no tanco cap porta i dos, tampoc dono per sentat, com vostès fan, que segur que la gestió directa i municipal és la més econòmica. O sigui, jo crec que una comissió s'ha de fer precisament, una cosa és el que tothom vulgui, però si tenim una comissió, que sigui la comissió i els treballs i els estudis i els anàlisis que li encarguem a la comissió, la que arribi a les conclusions, perquè crea una comissió, per dir, no, no, però jo vull que surti això, perquè ja tinc clar que és més econòmic, jo no tinc aquest Això sí que no li puc respondre avui. A la sessió de març també s'ha fet públic que s'ha adjudicat el servei de neteja viària i recollida de residus a la UT formada per les empreses, Escan i General de Asfaltos i Servicios. El nou contracte comportarà millores en la maquinària i més personal de reforç. El nou servei de neteja que s'adjudica per 8.400.000 euros amb un muntant de 4 anys que ja vam explicar en el seu dia, que reduïen el temps perquè consideraven que era millor des del punt de vista del servei eh, doncs, no, no allargar en el temps la, la concessió. Un servei que ha complert tots els requisits eh, plantejats per l'Aplica la, i una millora substancial tant en la maquinària com els equips eh, que disposaran a partir d'ara el, el nou servei de neteja i recollida des del punt de vista de la sostenibilitat, complint normatives europees des del punt de vista de, de, de contaminació o amb una ampliació de la plantilla i que contempla possibles millores eh, a partir de la seva posada en marxa que calculem que és la, el nostre objectiu que sigui una vegada fent tot el tràmit intern de funcionament de, de la casa cap a, a la primera setmana de juliol. Hem parlat amb, les, amb els treballadors, els hem tingut eh, informats constantment a tot el col·lectiu de treballadors de, de l'actual concessió que queden subrogats al servei actual. Això... Els partits de l'oposició demanen al govern que fiscalitzi la feina que faci aquesta empresa denuncien que els carrers de la vila estan bruts i posen sobre la taula que és sospitós que només una empresa s'hagi presentat per optar a aquest contracte. Ens sembla curiós que l'empresa que gestiona actualment el servei no hagi concorregut, ni ella ni cap de les altres grans empreses. Creiem que han volgut fer arribar un missatge. El missatge que l'empresa actual ha fet arribar als treballadors és clar i el sap el govern. Que el preu és massa baix, que no surten els números i que el conflicte laboral està servit. No volem deixar de dir que l'utilització que fan els concessionaris dels treballadors posant-los la por al cos ens sembla deplorable i passa massa habitualment, però els ajuntaments permetent que hi hagi treballadors municipals en mans de concessionaris ho afavoreix. Els carrers del poble estan molt bruts, i no ho dic jo, ho dic la gent. Orina de gossos a totes les cantonades, jardineres, etc. Primer de tot, que l'Ajuntament faci una veritable feina de verificació de que l'empresa que fa la neteja dels carrers, si no ho fa bé, que es prenguin mesures necessàries. La por ens genera el fet que l'empresa que ha guanyat, que no té experiència prèvia a Catalunya, però que a més eh, té moltes sentències eh, o sancions per, per incompliments contractuals, com ja vaig comentar l'altre dia, a Santander i a Torre la Vega, és cert que no, no té no eh, denúncies eh, per incompliment contractual allà en tots els jocs on treballa, perquè si no entenc que no estaria ni habilitat per poder presentar-se a un concurs. Però sí que les té, i les té també pel tema del subministrament de la maquinària, que és una de les parts que que farà front aquí. Uh, el, el tema de la neteja de l'estat de de, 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 dels carrers, de la brutícia que hi ha a Molins de Reia, del desgavell, que ja no, no té un altre nom, dels contenidors soterrats que, que fa, fa pena, diguem-ho així, i, i que a més a més uh, no, no, no s'ho prenguin com una crítica furibund del govern per un cop a la vida, sinó que, a més a més, és un mal sistema, que no ha funcionat, però pinta malament. Per què? Perquè eh, eh s'ha presentat un sol, un sol, una sola empresa, una empresa, com ho deien aquí, que no té eh, experiència, quan rasques una mica mm, surten problemes, I, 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 per un cop a la vida que... Que, que està externalitzat, que el capitalisme pot fer que hi ha lliure mercat i competència i tot això que es diu, va, i només es presenta una. <laughs> si un cop que el capitalisme podia jugar a favor nostre, doncs no hi juga, val? i es presenta una. Val? Llavors, eh, no fa bona pinta. No fa bona pinta, serem, serem molt francs, no fa bona pinta, no fa bona pinta i el govern ho ha gestionat com bonament ha pogut. Eh, demanem... Eh, el govern que s'hi esforci molt en la, en la, en la fiscalització del, del nou servei i sí que estic molt d'acord amb, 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 amb el comentari amb els treballadors actuals perquè amb un servei molt, molt precari han fet també bé com han pogut no? i això també és veritat que ho hem de dir, però Molins de Rei és un poble brut, és veu deixat i més val que ho assumim i no fa avisos de canviar. Des del govern es diu que vigilarà que es faci bé la feina. Què farem nosaltres? Doncs pues com hem fet fins ara i com continuarem i com ens hem explicat moltes vegades. Farem un seguiment acurat eh, d'aquesta plica, farem un seguiment eh, estricte eh, del servei que, que ha de donar i de les condicions a les que nosaltres avui aprovem perquè aquesta empresa faci exactament allò que nosaltres hem dit. El període d'execució del contracte serà de 4 anys. Model que representa que és com el que fa 10 anys, no?